no recordo ben bé de quan arranca ja no la relació, sinó el primer contacte amb l'orquestra. En tot cas, el primer contacte és amb músics de l'orquestra que possiblement no venien com a orquestra, sinó diguem que era una selecció, quan jo estudiava, sí, per tant tenia o no tenia 20 anys, o la ratlla dels 20 anys, quan estudiava direcció amb Antoni Ros Marvà al Conservatori Municipal del Bruc, i que les classes de direcció d'orquestra sempre disposàvem en dos o tres períodes durant l'any de l'orquestra o d'uns músics de l'orquestra per les pràctiques orquestrals, així com l'examen de final de curs. I allà arranca la relació amb l'orquestra o amb part dels músics de l'orquestra. I com a professional em costa, el tinc viu, però no sé si és dels primers, que és abans de les cerimònies olímpiques, perquè a les cerimònies olímpiques sí que hi va haver molta relació, perquè jo vaig estar director musical de les cerimònies i amb ells vam enregistrar tot, va ser l'orquestra que va ser a l'escenari. Abans que vam fer una sèrie de concerts, i en recordo un amb la 8a de Dvořák i la 5a de Schubert, que ja no recordo, sé que es va fer a algun lloc de Tarragona, que va viatjar per Catalunya. Però vaja, després han sigut molts i molts programes i molts concerts en molts llocs. Al Palau, evidentment, diguem, tota aquesta època era l'orquestra al Palau, van ser molts concerts al Palau. Assaigs també recordo el casino de l'Aliança del Poble Nou, o sigui, de llocs diversos, tots els enregistraments a les llars Mundet, i després ja finalment a l'auditori, que tenen una casa pròpia, no? Però vaja, són molts anys. I no cal dir que abans de dirigir-la, doncs clar, era l'orquestra a la que anava a escoltar els concerts, per tant, diguem, la gran part del repertori l'he descobert en els concerts de l'Orquestra Ciutat de Barcelona.